A continuació té la paraula, en nom del seu grup parlamentari de Solidaritat, l'excel·lentíssim senyor Alfons López Tena. Moltes gràcies, molt honorable senyora, honorables membres del govern, il·lustres diputats. Votarem no a aquesta proposta de reforma per diverses raons. La primera també per la mateixa raó que adueix el grup de Convergència i Unió, ho portava en el programa electoral. Nosaltres hem fet un referèndum intern entre els nostres adherits en el qual el 58% ha votat en contra d'aquesta reforma, el 37% a favor i el 5% ha votat que ens havíem d'abstenir. Per tant, per compliment dels requisits democràtics i complir el mandat en cada cas dels ciutadans o dels votants, votarem en contra d'aquesta reforma. Però a més la votarem en contra amb molta satisfacció, per diverses raons. En primer lloc, perquè no és l'impost de successions confiscatori que alguns en aquesta sala han patit, per altra banda. No és l'impost de successions que tenia un nivell altíssim en comunitats governades pel Partit Popular, també. No és l'impost de successions, sinó aquell que va quedar després de la reforma de l'any 2010. Reforma del 2010 en la qual quedaven exemptes, per exemple, els descendents menors de 21 anys ja no pagaven res per sota de 539.000 euros. Els de majors de 21 anys, a més, 275.000 euros. Els cònjuges no, quan heretaven fins a 500.000 euros, ascendents 100.000 euros, discapacitats fins a 650.000 euros, etcètera, etcètera, etcètera. A més d'estar exemptes els béns i actius lligats a una activitat professional o empresarial familiar, estar exempt l'habitatge familiar fins a 500.000 euros, estar exemptes a més una reducció suplementària d'un 50%, de manera que el resultat total final, un cop deduïdes totes aquestes exempcions, bonificacions, minisexents, es quedàvem a un impost del 5% de 200.000 euros d'herència, 7% de fins a 500.000 i el 9% sobre 600.000. Aquest era l'impost real que s'estava pagant a Catalunya, no el que es pagava abans del 2010, però sí el que es paga ara després de la reforma que va fer el govern tripartit. Això també produeix un altre efecte, i és que en total les persones que paguen impost de successions segons dades de l'Agència Tributària de la pròpia Generalitat són 529 persones l'any passat, 529, inclosos els col·laterals que no estan afectats per aquesta reforma. Estem parlant de 529 persones. Aquestes 529 persones vol dir que de cada 100 cònjuges, marits o mullers que han heretat, només un ha pagat impost de successions, 99 no han pagat res. I de cada ascendent o descendent, fills, nets, que han heretat, només han pagat el 2,5%. El 97,5% de les persones que han heretat, descendents, fills i nets, no han pagat absolutament res. Centrat en aquesta matèria, centrat en 529 com a màxim, perquè dic aquí ja entre els col·laterals, què es fa en aquesta reforma? Fer-los un regal fiscal per un import, segons quantifica la pròpia memòria, de 157 milions d'euros l'any 2011 i 102 milions d'euros l'any 2012. No entenem d'on pugui haver sortit aquestes xifres que tant l'honorable president, el molt honorable president, com l'honorable conseller han dit de 50 milions, quan la memòria feta pel propi Departament d'Economia i Coneixement parla de 157,8 milions d'euros. Per tant, entre 500 persones, com a màxim, es repartiran 157 milions d'euros. En això consisteix aquesta reforma. Que, a més, com que s'ha imposat pel tràmit de lectura única, no s'ha pogut corregir el tema de la retroactivitat per l'any 2010, que és una retroactivitat establerta expressament en aquesta norma. Establerta expressament. S'aplica també als fets imposables produïts l'any, no el 2011, el 2010. De l'1 de gener al 30 de juny, de l'1 de juliol fins al 31 de desembre. Per un defecte segurament de tècnica legislativa, segons hem tingut ocasió de parlar amb la conselleria, però que els que ho tenen que aplicar tenen claríssim que s'aplica d'una manera retroactiva, és a dir, que cal tornar diners a aquelles persones que van pagar l'impost l'any passat. Això suposa una subvenció i això suposa també que s'haurà de dotar en el projecte de llei de pressupostos, la subvenció de les persones, el 25% en un cas, el 67,5% en l'altre, que se'ls ha de donar els diners que l'any passat van pagar per impost de successions. Aquesta és el contingut de la reforma. Si s'hagués fet, no dubto de la bona fe en aquest cas per part del Departament, si s'hagués fet amb tràmit de lectura única, podria haver-se corregit aquest efecte. Però com que s'ha fet d'aquesta manera, així diguem-ne, corrents per aplicar-ho urgentment avui, quan fa tres setmanes no era tan urgent
i es va treure de l'ordre del dia del plenari quan ja estava inclòs, el resultat és que surt aquest problema. Per tant, benvinguts també a la confrontació, és a dir, a la conflictivitat dels centenars de persones que aniran a les oficines liquidadores a demanar la devolució de l'impost que van pagar. Els recursos contenciosos administratius que això generarà, els problemes de les oficines liquidadores registrals, perquè aquí s'estableix la base per tornar els impostos ja pagats, cosa que la llei de pressupostos no està establerta. De forma que quan les coses es fan malament, acaben malament i nosaltres no podem donar suport ni per raons de fons, la reducció de recaptació que suposa benefici de 500 persones, 150 milions d'euros, ni per raons de generar una conflictivitat davant dels tribunals pel que suposa subvencionar els que van pagar l'impost l'any passat. Moltes gràcies.